Estem parlant d'una campanya o d'unes campanyes de fa més de 15 anys. Jo, la veritat és que respecte sempre a la justícia, respecte a les investigacions, respecte a la presumpció d'innocència i respecte a l'estat de dret. Moltes gràcies. No, bueno, mire, la gran diferència que hi ha és que en aquell moment a la Comunitat Valenciana governava el Partit Popular. Aquesta és la gran diferència fonamental. Jo no sé si alguna persona del Partit Socialista en un moment determinat ha pres algun tipus de decisió errònia. Si l'ha presa, haurà de tindre les seves conseqüències. Però és evident que qui governava a la Comunitat Valenciana era el Partit Popular. Gràcies. No sé, yo ya le digo que no tengo nada más que decir, pero en cualquier caso, claro, es interesante, ¿no? Que el partido que gobernaba en aquel momento se investiga a sí mismo. Pues bueno, me parece bien. Eso es lo que hubieran tenido que hacer durante mucho tiempo, que generaron una hipoteca reputacional muy grande sobre la Comunidad Valenciana, que afortunadamente la sociedad valenciana ha sido capaz de darle la vuelta. Y ahora estamos en otro imaginario que no tiene nada que ver con aquel que dejó el Partido Popular.